step, buď step, step, pas, mitja pas, step, step, pas, mitja topis, un, dos I tres I quatre I cinc, sis, set I vuit dreta, un, dos I tres I quatre, cinc, sis, set, vuit roxa, un, dos, volta, mambo step, dos passos enrere, dos seguidors, el primer en el lloc, el segon girant, triple endavant, pas, mitja volta I kick, kickball, pas, taló, taló, triple endavant. El rocs, recordeu? Roc, davant, roc, davant, creuem, girem I xatxa. Tornem a fer això. Peu esquerre, des del kick, peu dret, kick I dos talons. Kickball, pas, taló, taló, triple endavant. Roc amb l'esquerra, roc amb el dret, creuem, girem, xatxa, mambo, step. Coaster step, rock I xatxa girant, comencem endavant, peu esquerre. 1, 2, 3 I 4, 5, 6, 7 I dòrafis. 1, 2 I 3 I 4, rock coaster. Pas a la dreta, darrere I taló. Punta, taló girem, rock, xatxa escenari, volta. Mambo step, dos passos enrere, sailor, sailor girant dreta, triple endavant. Pas mitja volta, kick. Dos talons, triple endavant, rocs, roc amb l'esquerra, roc amb el dret, creuem, girem, xatxa, mambo coaster, roc davant, xatxa, comencem tercera paret, vinga, 1, 2, 3 I 4, 5, 6, 2, 6, 1, 2 I 3 I roc davant, coaster, step, pas a la dreta, darrere I taló esquerra, punta, taló, giro, roc, roc, step, volta, mambo, dos passos, dos seguidors, escenari triple, pas mitja volta aquí, talons, triple, rocs, girem a la dreta, fem l'última, xatxa, mambo coaster, roc I xatxa, girem, última només en numeració, 1, 2, 3 I 4, 5, 6, 7 I 8, 1, 2 I 3 I 4 I 5, 6, dreta, 1, 2 I 3, 4, 5, 6, 7, 8, roc, xatxa, 3 I 4, volta, 5, 6, mambo, 7 I 8, 2 passos, 1, 2, 6, 2, 3 I 4, 5 I 6, mitja volta, kick, 3 I 4, 5, 6, rocs, 1 I 2 I 3, 4 I 5, 6, 7 I 8, mambo, 1 I 2, coaster step, 5, 6,